Des de l'Assemblea Americà Llibertària Transfeminista creiem que, tot i que hi ha una llei contra la discriminació i les agressions contra el col·lectiu LGTBI, es segueixen donant moltíssimes agressions de forma impune, perquè en el quotidià doncs, aquestes agressions estan invisibilitzades, no arriben habitualment als mitjans perquè es puguin protegir, i especialment doncs, en l'espai d'oci que sol ser nocturn, doncs necessitem autoprotegir-nos, organitzar-nos, i fer una manifestació nocturna doncs és una manera, no, de visibilitzar davant de la societat que volem estar autoorganitzades i que hem de seguir lluitant doncs, perquè també policia i institucions doncs, comencin a protegir d'una forma real i efectiva. Estem en ple segle XXI i les coses no estan avançant tant en aquesta matèria. No són casos aïllats, sortim de nit i som agredides, sofrim agressions, sofrim insults. Hi ha moltes companyes que no volen denunciar, que es senten soles en un sistema cis-heteropatriarcal que no recolza gens el que ells diuen que és una minoria. Però aquesta qüestió ha d'estar sobre la taula i reivindiquem aquesta nit això, que ha d'estar sobre la taula amb qualsevol taula política, qualsevol taula de les escoles, de la sanitat, que ens considerin i ens tractin com mereixem. Bueno, és que com que a la comunitat de LGTB, diguem-ne que la T sempre ha quedat una mica amagada, perquè bueno, des del col·lectiu, des dels activismes que fem, veiem que el tema de l'orientació sexual i la homofòbia, diguem-ne que es confon molt amb el que és la transfòbia i no s'entén la diferència. Llavors, aquest any hi ha hagut un boom de lo trans, que no vol dir que s'entengui més ni que hi hagi més consciència, però simplement que pel morbo o pel moment s'ha visibilitzat d'una forma que tampoc no és la que ens agrada. I sí que ha sigut un moment com de que se'ns ha donat una mica de veu i ara crec que hi ha com més l'oportunitat o la gent ens contacta més com per què és això de lo trans. Bueno, ho anomenen transsexualitat, però està fatal, vull dir, és una paraula que s'hauria de cremar. Però és això, sí que ens ha donat potser l'oportunitat de començar a donar veu i de començar a explicar què és lo trans i quina diferència hi ha amb totes les altres lletres. No? Bueno, amb lo intersex ja no, però amb les altres lletres, sí. Com ho veieu? Combatem la LGBTfòbia!